les altres, la professora va passar que més coneixedora d'un tema que és el que ens interessa a tots, que és el tema de les riuades. Les riuades que ha hagut al final. És el senyor Joan Francisco Costa. Des d'aquí està, amb una pregunta avui, que havia sentit molta referència, l'altre dia que parlàvem a l'opinió de l'estudi d'Arcid, que no pugui dir avui, perquè hi ha feina i m'ha delegat a una persona, com a membre de la Junta del CENE, i dic que comencem a baixar unes jornades noves molt interessants, és que el senyor Joan Francisco Costa, llibertàric, licenciat en Geografia i Història, expert en temes teòrics, té molt, m'ha dit que té molt documents, sí, però no soc licenciat. No, soc estudiant i estudies de l'Ebre. Si, si et sembla, ja em presento jo mateix. Això ens explicarem nosaltres, que és el sentit que farà avui la xerrada d'aquí a Twitch. Probablement hi farà una xerrada amb una nova, que és un tema molt semblant, i l'altra serà l'Església Vella de Ginestà. A més a més, tindrem entre les xerrades que properes que faran altres, tenim una que farà Jaume Lester, sobre l'arxiu Mestres, l'arxiu Fauca, que també farà des de les jornades Carles de la Cana de Patrimoni del nostre poble, i ella ha treballat molt, tot un any, ha treballat l'arxiu Fauca, i si val la pena pues, participar en assistir a la sua xerrada, perquè ens estudiaran un món. Molt interessant. Vull contar-me aquesta jornada, el patrimoni també farà una tragèdia grega sobre no és el curs per això de res, sinó de les jornades del patrimoni. Per tant, això que avui comencem un seguit de xerrades i activitats del poble que val la pena per anar seguint a través de la ràdio, dels cartells que anem posant aquí a la biblioteca, per sortir, perquè val la pena. En el tema de riuades, estem comentant abans, el senyor Francisco, Costa, que en el cas de primer tenim una altra referència. Tenim una referència de l'any de la que va haver la gàrgola del seu llibut, la pedra que, ha, que conserva la química de Pluc, que parla d'aquí aquí llegó. Para que no sabem a quin lloc va estar aquesta pedra, pues, la tenim la pedra que parla de la data. Tenim una de la de 1907, potser la que tenim més referenciat, perquè quan va ser el centenari de la riuada, l'Ajuntament va realitzar, després vam organitzar un acte simbòlic de dramatitzar la plantada de l'arbre de la plaça d'Església, que va fer d'alcalde de l'època, malauradament, el seu net, que es va morir fa poc, que era Francisco Barbero. Francisco Barbero va tenir vestit com si fos l'alcalde del 1907, que era l'alcalde d'on Lluís, Lluís del Castellví, que era el seu altre. Però era una cara que li va ser que molt interessant, que li va ballar la jota de Pli, i vam sortir, però va ser primera, i va ser per recordar la riuada del 1907, que es va plantar fins on va arribar l'aigua de Pintlà, la nostra freixa, que és el símbolo. Per més, passo a la paraula a Joan Francisco, perquè la cooperació i la xerrada estem més pendents que és molt tenor. Doncs moltes gràcies. Doncs si us sembla, comencem. Això és tot el que jo porto escrit i he estudiat de les riuades de l'Ebre i algun del Guadalquivir i també de la conca interna de Catalunya. Però, si us sembla, començarem per dir de que jo porto estudiades aproximadament unes 250 riuades de lo que és el riu Ebre i aproximadament unes 1.000 de la conca interna de Catalunya, Llobregat, Besòs, Ripoll, Ripollès, Fluvià, i llavors unes quantes del Duero, del Tajo, de l'Ebre, en total són unes 7.500. Aquí, el que veiem aquí, només hi ha reflexades
les de Catalunya i les de l'Ebre, i els seus afluents. A part, aquest volum és l'últim que vaig fer perquè em va interessar bastant, i és del Guadalquivir, perquè clar, el Guadalquivir, encara que sembli un riuet petit, doncs muntava uns pollastres impressionants amb els segles 12, 13 i 14, i em va interessar bastant, i bueno, doncs vaig seguir per aquí, perquè m'és igual com anar per la dreta com per l'esquerra, com que vaig per diure no hi ha problema. Doncs, i aquestes són les riuades que tinc estudiades. I com ho tinc configurat, això? Ho tinc configurat amb un full de càlcul, perquè ens fem una idea, on estan estructurades totes les diferents, tots els diferents rius, i dintre del riu important, els seus afluents. I dintre d'aquests afluents, els seus subafluents. Sobretot amb l'Ebre. Per exemple, tenim l'Ebre, que està dividit en dos toms d'aquests, són fulls de treball, vull dir que no hi ha res editat per ara, però bueno, ja en parlarem quan ho fem. Llavors, aquestes dues riuades, dic que aquests dos toms estan dividits fins al segle XIX, final del segle XIX, i del segle XX cap aquí. Llavors, per un altre costat tenim el Segre, bueno, i els diferents colors que veieu aquí són les riuades, aquí no es veu, és una llàstima, però és un full de càlcul que vam extreure arran de l'exposició que vam fer a Móra d'Ebre, i té uns 6 metres de llargada, on va dividir per anys, la més antiga aquí, passarem de puntetes, però hi parlarem, que és de l'any 49 abans de Crist, i així es van dividint fins a l'arribar als 2000, al 2020, no, per dir-ho. I llavors les columnes són els diferents rius on hi ha les riuades. Què em va permetre fer això? I els colors són els diferents llibres que hi ha, o sigui, el Segre, per exemple, és de color blau, i bueno, doncs té un parell de llibres d'aquests fets, un pel Segre i l'altre pels afluents del Segre. Els Noguera Pallaresa, els Noguera Ribagorçana, el Flamisell, doncs tots aquests, no? Per anar-ho subdividint. Què em va permetre fer això? Doncs em va permetre que aquest any vaig poder determinar una limnimarca, que la limnimarca és el rastre del fang, justament on arriba l'aigua de la riuada en concret, que és el que tenim referenciat, i també hem de dir que es pot dividir en marques, que és, o alegories, que és parlar d'aquella riuada però no concretar exactament on està fins on va pujar l'aigua, i per l'altra banda, pues, el que és la marca que parla d'aquell aiguat, o parla d'aquella riuada, però sense concretar un tema, un lloc en concret, no? Per exemple, si coneixeu qui està, allí està, hi ha la plaça del Pou i el camí de Sant Isidre, que a dalt hi ha una ermita que es va fer al segle XVII, arrel de la riuada que va haver el 1617, però és una conseqüència, però allà fins a dalt no hi va arribar l'aigua, la gent es va refugiar allà. I arrel d'això el que vam fer va ser una làpida commemorant aquesta efemèride i donant gràcies del per què, no? Així per damunt, ho fem amb power perquè d'aquesta manera potser anirem tots més dirigits i anirem més controlats, no? Perquè si no me puc desviar. Les riuades estan classificades de dos tipus, són les ordinàries i les extraordinàries. Diguem que les ordinàries són aquelles que pugen cada 3x4, com les solten els pantans o l'interuí, i poden arribar fins a uns 2.000 metres cúbics segon. No sé, a l'estiu per finestar en passen 150, però ho feies. I a baix de Tortosa, si arriba a 100, ben just, no? Entre els plans de regadiu, els pantans i tot, bueno, doncs està molt regulat i així ho tenim. Llavors, clar, anys enrere, doncs n'hi havia d'extraordinaris,
i no es descarta que també n'hi poden haver, perquè la memòria històrica hi és, i compte que això ho tenim dividit, les extraordinàries estan dividides per períodes de retorn. Quan parlem de períodes de retorn són els anys que triga una riuada d'aquella magnitud en tornar-se a fer-se, per dir-ho. Llavors podem parlar d'anys de retorn, de 10 anys, per exemple, o sigui que cada 10 anys n'hi podria haver una, ara això ja no és així, l'estadística baixa, però podia ser, per exemple, del 1982, que va ser una gran riuada, sobretot a Flix, recordo que hi va fer molt de mal, perquè també es van portar la barca, no? És una observació que em va fer el Jaume. I aquesta venia a ser d'uns 2.500 a 4.000 metres cúbics segon. Hi ha un pic mig, que és un UC, que és el punt màxim de fins on puja l'aigua. I després hi ha el QM, que és el punt mitjà que aquell dia puja l'aigua, no? Oscil·la entre 2.500 i 4.000. I aquesta podria ser la del 82. Ara penso que ja no n'hi ha hagut cap més d'aquesta magnitud, la del 97, però res semblant. Llavors, la que nosaltres podem recordar més grossa, els que ja passen dels 60 i arriben als 70, els que arriben als 70, doncs és de l'any 61, que se'n va anar a uns 6.500, 6.800 metres cúbics segon de pic màxim. Això va comportar, per exemple, aquí no ho sé, perquè la situació de Flix està molt ben situats, perquè esteu amb un turó important i no patiu massa per això, llevat de les terres agrícoles, suposo, no? Però allà està, això ho patíem molt, perquè a la que pujava el riu ja el tenies al poble, tot i que està a un quilòmetre de distància, no? Llavors aquesta del 61, recordo que va ser per Reis, i bueno, doncs allà va arribar fins a la meitat del poble. Res comparable amb les del 1937, per exemple, 1866, 1853, que aquestes tres venen a ser molt semblantes i se'n van de 7 a 10.000 metres cúbics segon, aproximadament. I llavors les carències importants, que són de 100 a 500 anys, que és la del 1907, per exemple, i la més grossa, que va ser molt més grossa per unes coses que després explicarem, que va ser la del 1787. Llavors aquestes passen dels 500 anys i esperem que no n'hi hagi, que no se'n propaguin més. Ara tenim un avantatge en les riuades, que la laminació dels pantans fan que reguli molt bé el flux de l'aigua, no? Llavors, que vulguis que no, fa de que no tinguem que patir tant per aquests menesters, no? De l'Ebre català n'hi ha aproximadament unes 100, en tinc controlades unes 140. De l'Ebre en total unes 250, o sigui, l'Ebre és molt llarg i en funció d'on està el riu, doncs es generen riuades importants, però no tenen ni per què baixar aquí. Són les que es provoquen a la capçalera i a la part mitja de l'Ebre. Calahorres i Tudeles i tot això sempre provoquen moltes. Caparrossos. I llavors som les que realment patim són les del Pirineu, quan baixa el Segre i el Cinca, que llavors allí sí que patim, no? Per exemple, la del 1982, menys mal que hi va haver pantans, perquè com a riuada, a Lleida va ser poder la més important que hi ha hagut, potser més que el 1787, vull dir-te, i més que la del 1907. La prova està que a Balaguer hi ha unes marques i es porten metro i mig de diferència, vull dir-te, una amb l'altra, i o sigui que... I, bueno, doncs parlarem d'aquestes, dintre de les 140,
no acabaríem mai, no? Perquè aquí hi ha molt de tema, però parlarem per damunt d'aquestes riuades en concret. No sé, quan me'n cansem parem, però vull dir, jo penso que amb una horeta i quart, horeta i mitja, ho tindrem ventilat. Potser és molt. Si podem abans, millor. Doncs bueno, la primera, són aquestes que estan referenciades aquí, i la primera i la més antiga, com parlava abans, parlàvem de l'any 49 abans de Crist. Aquesta va ser una riuada que nosaltres no la tenim massa documentada dintre del que és l'Ebre, però sí que està ben documentada a nivell del Segre i del Cinca, pel fet de que quan Juli César volia, quan hi va haver la guerra civil romana entre pompeians i Juli César, doncs el Juli César va vindre cap aquí i l'Ebre, el Segre, li va barrar el pas i gràcies a aquest fet m'ho vam enterar que hi va haver una gran riuada l'any 49 abans de Crist. Va estar una setmana que no va poder passar i els altres es van... bueno, al final van perdre, però vull dir que els hi va tocar la gaita el fet de que el riu no podia passar. Després hi ha un salt molt important en tot això. Hi ha una riuada important al segle VII, VIII, però en aquella època pràcticament no hi ha res documentat. I en l'època dels moros tampoc, no hi ha res. N'hi ha, d'abans, 1900 i tal. Però l'arribada, diguem, més significativa d'aquella època va ser el 1888, on és la primera que es va poder fer narrar en vers. I jo vaig tindre la santa sort de... Bueno, que també va ser, i va provocar per unes grans pluges, i el que va fer és que va obturar la riera del Conte. La riera del Conte és una riera que està a la vertical de Miravet, però abans d'arribar a Miravet, o sigui, diguem, entre la barca de Miravet, si hi heu passat, si ho coneixeu, la barca de Miravet, i el que és el poble de Miravet. Entremig d'aquestes dues, hi ha una gran riera, que és la riera del Conte, que perquè ens fem una idea, doncs és una riera que té 11 barrancs a la dreta i 10 barrancs a l'esquerra, o sigui que quan plou i arriba a ploure el meu, doncs podria portar un cabdal d'aigua, parlàvem de 500-600 metres cúbics segon. Compte que el riu a l'estiu, el nostre en porta 100-150, eh? I dir-te, bueno, doncs això, amb molta força i amb molts arbres, doncs va provocar un efecte presa on, a la verticalitat d'aquesta riera, doncs va obturar l'Ebre. O sigui, imagina't com baixava de fort, doncs la riera, si la veieu és impressionant, és dir-te, té 150 metres d'amplada aquella riera. És tan gran com l'Ebre. I tant és així que paleogràficament, et dic que hi ha històries del Paleozónico de que per allà s'han arribat a establir riuades de magnituds importantíssimes, més grosses que aquestes, perquè hi ha el rastre d'aquestes riuades on se veu clarament que les pedretes i bueno, els restos i els sediments es veuen amb les capes que hi ha i se'n va fins molt amunt. Tant és així que abans parlaven de que el riu quasi va estar a punt de derivar per aquesta riera del Conte. I en lloc d'ultrapassar Miravet, la idea era baixar i sortir a l'Ampolla, a l'Ametlla de Mar, en lloc del Delta de l'Ebre. O sigui, això va per aquí. No, al final no va ser així, suposo que va perforar Barrufemes,
que és l'estret, i llavors va tirar cap baix. L'arribada a la Grossa aquesta, una de les circumstàncies va ser aquesta, no? O sigui, l'obturació per un costat, per una banda, de la Riera del Comte. Però justament al cap d'uns 300 o 400 metres, passat Miravet, hi ha l'estret de Barrufemes. L'estret de Barrufemes és un gos és un pèl estret i, clar, quan baixa tanta aigua, allò provoca un efecte embut. O sigui que per un costat teníem la Riera del Comte per una banda i Barrufemes per l'altra, que feia el mateix que passa aquí al Pas de l'Asa, però diguem que amb un grau més important. Però s'assemblen, tenen molta similitud, i per això potser les riuades de la Ribera són més importants que les riuades del Baix Ebre. I aquí és on vaig, no? Veus, aquí també el que diu, aquest és el lignígraf de Xerta, on està l'església, i on està marcat a la part de dalt, parla de 10 metres, no? I la segona és la del 1907. Fixeu-vos, que aquí he pogut fer les tres fotografies perquè en tinguem una idea. La primera de la dreta és amb una casa particular de Benissanet, la casa del Robert Cot, no sé si ho coneixeu. 1907-1787. Les marques són autèntiques perquè la casa era d'aquella època. Llavors, Hueta, quina alçada hi havia? Estem parlant de 1, 2, vora 3 metres d'alçada. Això a Miravet no es podia donar, perquè, i la prova està de que no hi van haver ni, pràcticament no hi van haver morts amb aquesta riuada. Hi van haver a les sènies i tal, a la part de baix. Però com que en aquella època el poble estava dalt, doncs no se'n va ressentir massa. De fet, era una estratègia que ells mateixos suposo que van muntar-se, no? I en canvi, si us hi fixeu, a Xerta, aquesta és 1907, aquesta és 1787, estem parlant de 9, 8, 90, 10, un metro. Això és Tortosa. 1907, 1787. Estem parlant d'uns 800, 0,800 metres, no? O sigui, s'assemblen bastant aquí. I aquest pic d'aquí, per mi, és l'arribada al 1617, però està per decidir. Però vull dir, la idea és que la cosa aniria per aquí, aproximadament. L'arribada... O sigui, per tant, l'arribada al 1787, des de la barca de Miravet amunt, la van patir molt més que no pas de la mar del poble de Miravet cap a baix. Tot i que a Miravet, si us hi fixeu, hi ha una placa a la que puges cap a l'Església Vella, que està posada molt amunt, i és una placa, però no és una lignimarca. O sigui, per què? Perquè suposo que qui ho va fer en el seu moment, que és una placa contemporània, va fer 10-12 anys que la van posar, o 15, ells se van pesar amb la... Es van basar, suposo, que en Ginestar, perquè allí sí que es veu que a l'església de Ginestar es veu clarament l'alçada on va anar, no? I llavors, bueno, doncs, aquí és on vaig, no? La diferència de línia, marca i marca, no? Per això deia de que les mesures s'han d'agafar amb pinces i a vegades s'han de contrastar, però com més contrastes, més incongruències et trobes, no? Perquè vas una mica boig. Aquí, això és un estudi que es va fer a Móra d'Ebre, on arrel de la arribada del centenar del 1907 també es va fer uns estudis, i la publicació, l'arribada, va treure una revista bastant extensa,
i em va agradar aquestes marques que hi ha aquí, on es veu que el nivell d'estiatge, diguem que nosaltres, Mora d'Ebre, està a la cota de 862, que és la part baixa del riu. El 1997 va arribar a pujar a 23,65, no ho veieu, però ja us ho dic. El 1937 va arribar a 27,96, a la cota de 27,96. El 1907 a la cota de 28,2 i el 1787 a la cota de 30,41. Perquè ens féssim una idea de les magnituds d'aquesta arribada. Però segueixo dient, l'arribada del centenar comparada amb la del 1787 a nivell macro no va ser tant com en un principi es veu a la ribera. O sigui, allà sí que va ser per aquest efecte presa, però no va ser com a contingut d'aigua, de baixar d'aigua. Estem parlant de 12-13 mil metres cúbics segon. Una altra de les arribades importants va ser la del maig de 1853, que es va fer, va ser el dia 25, i es diu l'arribada de Corpus, perquè va coincidir amb la de Corpus. Imaginem-se també, perquè veieu les diferències de l'Ignimarques i com està configurat. Aquesta casa és una casa que es diu Casa Margalef a Ginestar. Aquí hi ha tres marques. És una casa que aviat la faran com a casa rural i, perquè us feu una idea, és la que està situada, no sé si coneixeu la Forquilla, el restaurant La Forquilla, que és l'únic que hi ha. El restaurant La Forquilla, que està a la plaça del Pou, que tires cap a l'ermita i cap a aquell carrer de Sant Isidre, doncs aquesta és la primera casa que trobes a la dreta. Doncs, perquè ens fem una idea, 1853, 1874, l'arribada de Santa Tecla, 1866, l'arribada de la Garrafona. 1853, l'aigua ve de dalt. 1874, un gran aiguat que provoca que tota la part nostra i la noia, tota la conca interna catalana suporta uns grans aiguats i potser és la més luctuosa que tenim. Amb aquesta van morir 574 persones. Aquí no ens va afectar massa. A Ginestar va passar de que sí, baixava, perquè això és una torrentera, perquè ens fem una idea. Aquest carrer de Sant Isidre és una torrentera que baixa tota l'aigua i se'n va parar cap al riu. Però vam tindre la mala sort que una de les parets es va rebentar i es va trobar a tres persones i se les van portar per davant. Dos nenes i una persona gran. I la del 1866, doncs, bueno, està aquí, no? En canvi, a Tortosa, curiosament, aquesta és la casa del col·legi d'aquesta de les monges. La casa del capellà, per dir-ho. Aquí baix hi ha dues marques, són aquestes d'aquí dalt. Curiosament, es porten una diferència de 18-20 centímetres i la del 1866 està més alta que la del 1853. Això a Tortosa. En canvi, a Ginestar hi ha més d'un metre i mig de diferència entre una i l'altra, com a quota. I amb aquesta li dono validesa perquè aquí aquest home estava molt, molt posat en totes aquestes coses i vull dir-te, era molt destre. Llavors, aquesta casa té quatre marques. Aquestes tres dintre de la casa, que això és l'entrada de la porta, l'entrada de casa, i a fora el que és el balcó, en té una altra que encara està més amunt, que és la del 1907. Però, curiosament, davant mateix, a Cascoda, no sé si un tractant de vi i d'oli, doncs, té una fàbrica a l'entrada del poble, que l'única ximeneia que veieu allà és de l'Escoda. Doncs, ell té la marca, també, de la del 1787.
I llavors la podem contrastar, perquè, i és autèntica també, perquè és una casona del segle XVII, la de Cascoda. I és una marca que pràcticament no es veu, però que està sota de les golfes de... sota de les golfes de la casa, o sigui, puja tres pisos, important. Hi ha aproximadament la mateixa distància que hi ha com la de Cacot, la de Benissanet. Ah, Ginestar i Benissanet, si fa o no fa, són molt semblantes. La de 1866 va ser més luctuosa que la de 1853, sobretot a Mora, perquè aquest puntet que hi ha per aquí és el puntet de Sant Antoni. No sé si coneixeu Mora, aquest és el barranc que se li diu de Faneca. Aquest barranc està, no sé si heu anat alguna vegada al Teatre de la Llanterna, doncs està per allí i baixa fins que arriba pràcticament a tocar el pont antic de Mora, de les Arcades, per allí que ara ho han fet nou, allò. Va donar la mala casualitat de que aquest pont, que ja hi era, doncs hi va haver una olivera que es va parar aquí perquè era molt grossa, i llavors es va provocar un efecte, també un efecte presa, i van caure tres cases, van morir 11 persones. Va ser luctuós. Aquesta marca que es veu aquí, que és l'altra, 1866, és una marca curiosa que està a Vinebre. Resulta, bueno, jo vaig estar parlant amb el Pros, que és l'home que sap més de Vinebre d'aquelles èpoques, i em parlava, bueno, escolta'm, me podries dir alguna cosa, tu, d'això, i qual, qual. I, home, sí, perquè allí resulta, bueno, tot el que em va explicar és que amb aquest carrer, que és el carrer Gaudí, perquè dic, això és una riera, tot el que algú va construir perpendicularment amb la riera, i fins fa 18 o 20 anys l'Ajuntament no va comprar els terrenys i va tirar la casa perquè pogués baixar l'aigua sense problemes. I resulta que quan van tirar la casa es van trobar que amb una de les parets pegada a el que és l'altra casa, doncs hi van trobar aquesta marca. I aquesta marca estava darrere de la... això és un ferro d'un fumeral, d'una ximenea. Sí, saps que abans es posaven aquests ferros per fer de refractari? Bueno, doncs, i resulta que el ferro estava davant d'aquesta inscripció i no la van voler tocar, però tampoc sabien de què anava. I llavors, parlant amb el Pros, sí, perquè jo m'hi banyava, perquè quan plovia una mica, doncs resulta que allí se creava una bassa i els xiques del poble mos hi anàvem a banyar i tal. Doncs aquí tens la història de la placa. I vaig deduir que era de la del 1866 justament per això. Perquè el Pros, que ja et dic que sap bastant de totes aquestes coses, doncs em va comentar de que aquesta casa provocava un embalsament important quan a la que plovia, perquè ja et dic que baixava la riera i la parava allí. A l'obrir es van trobar amb aquesta. Total, que és una marca que, encara que no sigui un himni marca, és una alegoria i com a tal ja me l'entenc com a marca. Si va arribar aquí o no l'aigua, no ho sé, perquè són 2 metres d'alçada, 2,20 metres. Pot ser, no m'estranya. Sobre l'aigua de Santa Tecla, que era aquesta d'aquí, la limimarca que hi ha aquí, doncs, hem passat de llarg. Va ser tan important aquesta del 1787 que fins i tot a Ginestar vam fer el centenari de la riuada, vam fer una festa molt grossa que va durar pràcticament una setmana, que vam dir la festa del festot. I aquests són els cartells anunciadors de que anava la festa. I fins i tot, a dintre de l'església actual de Ginestar, hi havia aquesta inscripció, hi havia un verset, però estava en castellà, i en aquella època, que va ser molt agosarat el capellà, mossèn Lluís Arassa, l'any 1900...
40, 45, o sigui, just acabada la guerra, doncs va tirar la làpida aquesta, i va col·locar la inscripció només riuada de tal tal. I aquí posava, bueno, pues, 1700 de luz, 87 que cubre, el 9 d'octubre llegó el río a esta cruz. I llavors vam poder referenciar com a tal l'arribada a dintre de l'església. O sigui, està justament al mig de l'església, i és important perquè està a uns 6-7 metres d'alçada. I bueno, llavors vam fer aquesta festa del festot, van simular, entre altres activitats, van simular una gran barca que va recórrer per tot el poble, perquè casualment a Ginestà només hi van haver 3 morts, mentre que a Benissanet hi van haver 100 i pico, a Mora, comptant les Sènies, i Mora la Nova també 80 o 90, o sigui, hi van haver uns 200, aquí ho tenim, no? 3 persones, i que hi queden 123 cases a Ginestà. Ha venit fallat una persona i 31 a casa, veus la diferència? De Barrufer més amunt o de tal. Ha venit fallat un mort i 31 a cases. A Tivenys, 2 persones i 37 cases. A Xerta, 29 persones i 110 cases. A Tortosa, a la Gran, moriren 85 persones i caigueren 98 cases. I aquesta va ser l'avantatge de Ginestà, que no se sap el per què, només van morir 3 persones. L'aiguat de Santa Tecla va ser el més luctuós que hi va haver. Parlem dels rius que bueno, quasi no els coneixes. Parlem del riu Ondara, del riu Gurb, del Francolí, del Gaià. I bueno, doncs a Tàrrega mateix va ser qui va pel només, amb el riu Ondara que hi passa per allí, que és un robet de petit punt, i van morir 293 persones, només a Tàrrega sola. Està ple de limnimarques recordant el fet. I bueno, a la Ribera d'Ebre n'hi van haver 5, 3 van ser Ginestà, les altres no ho sé, i així va anar Santa Tecla. Va ser una gran llevantada que va cobrir tota aquesta zona, però sobretot es va ensenyar amb aquesta zona nostra, no? Priorat, Baix Camp, Tarragonès, Anoia, poc o més, aquestes d'aquí. Aquí tenim les marques de les diferents pobles. N'he posat un de cada poble perquè es veies que va fer molt de mal i va deixar molta seqüela. I aquesta d'aquí és la que parlàvem, que és aquesta d'aquí de Ginestà. L'arribada del 1884 és una arribada que se'n parla molt poc, però que afortunadament arrel de la exposició que van fer de l'Igni Marques a la Llanterna, el mes d'abril, un dels historiadors de Mora, el Santi Alfonso, conservava aquest document de escrit, en manuscrit, on explica i relata tota la peripècia de l'arribada del 1884, que va ser una senyora arribada, però no de la categoria del 1907, però bueno, un metro menys, un metro aproximadament, no? A Tortosa. Aquí no tenim referències. Xerta posa que està per aquí i ja podeu veure, no? Si aquests són 10 metres, aquí pues, suposo que són els 7 i pico. Aquesta casa és un casot que hi ha Ginestà, que està just davant de l'Ajuntament, on sota el balcó hi ha una alegoria amb unes nimfes que simulen una arribada. Al final, buscant-ho i remenant, vaig poder arribar a la conclusió de que vaig arribar a veure un 84, i per l'època que és i la zona de la casa i tal, la vam situar al 1884, i és una alegoria amb aquesta arribada.
És una llàstima que els frescos aquests estiguin en aquest grau de conservació tan dolent. Jo només he col·locat aquí la part bona, però la part dolenta està de guix i, bueno, no sé si s'arriba a veure la nimfa, que és una sirena. Llavors a l'altre costat hi havia una altra sirena, que aquí es veu el cul, i aquí es veu 8-4. I aquesta és una casa que tenia relació amb Serrano Sunyer, que va ser qui a nosaltres ens va fer el rec a principis del segle XX. I tenia relació amb el cunyat de Franco, però no era aquest, penso que era el germà. I bueno, l'arribada del 1907, arribem a l'arribada del 1907, que és l'arribada per excel·lència que coneixem tots, ja de boca a orella, ja, perquè ja jo ja me'n parlava, vull dir-te, jo vaig tindre la sort, de que mon pare es va casar molt tard i em va tindre molt tard, i a sort em va durar molts anys, perquè va morir als 97 anys, ara fa uns anys, va néixer l'any 12, però amb un iaio, que el vaig conèixer, era del 83-84, per tant recordava perfectament l'arribada del 1907. I bé, doncs aquí ja hi comença a haver reportatges gràfics, tenim la il·lustració catalana que tant a Tortosa com a Mora van poder fer grans reportatges fotogràfics, per tant tenim molta constància. Aquí tenim la feixa de Flix, no?, que és el punt de referència fins on va arribar l'aigua el 1907 a Flix, que déu-n'hi-do. I com a arribada, doncs va ser una arribada, és la segona arribada més important que hi ha al nostre catàleg, no? Aquesta és la part del mig, és la plaça del baix, és on està l'Ajuntament de Mora, les escalinates de l'església, i bueno, doncs, aquest segon cot, que és l'historiador per excel·lència de Mora, que ja fa 18 o 20 anys que és mort, doncs va arribar fins al segon esglaó de l'escalinata de l'església, mentre que la del 1787 va entrar fins dintre de l'església, o sigui, penso que hi ha 12 esglaons. Llavors aquí hi comencen a haver herois, tant a Mora, a Benissanet i a Tortosa, i el reflexo com a tal, i resulta que el primer, que és aquest d'aquí, és un home que estava casat a Mora d'Ebre, però era fill de Ginestà, que es deia Parisi, i casualment aquella nit baixava amb un lleut a portar mercaderies a Ginestà, no? Es va trobar que el riu va pujar, ell vivia al carrer, justament al carrer del riu, i va deixar aparcat el lleut allà. Al dematí es va veure i bueno, va dir, jo no me'n vaig amb aquesta arribada, i es va quedar el lleut allí. Això va provocar que va poder rescatar a tot el poble, va pujar cap a la part dels Pujols, on bueno, doncs es van salvar de tota l'arribada. Si no, hi hagués hagut molts més morts a l'instant, perquè aquí va fer molt de mal. Perquè l'aigua aquí, tot i que no era la del 1787, hi havia cases que estaven quasi al segon pis, no, però al primer pis, un metro més amunt, no?, del menjador. Per tant, llavors la família Alberó, que són aquestes d'aquí, que són de Mora, també van salvar molta gent a Benissanet. I aquest és on està la marca del 1000, les tres arribades importants, 1787, 1907, 1937, i és no recordo ara el nom, no me'n recordo el nom,
però és el que va també salvar molta gent a Tortosa. Després, aquí tenim una mostra de... Bueno, aquí tenim l'Innimarques per un carro, no? Tenim de tot tipus, i per donar i per vendre. Aquesta, evidentment, no és original, són col·locades després. No sé si s'han posat d'acord o va arribar fins aquí dalt, a Miravet, però aquí tenim la fotografia de Miravet, i mirem on està, i aquí baix tenim fins on va arribar l'aigua segons la Limnimarca de Miravet. No ho sé. Jo m'inclino només per aquesta, però també igual podia anar de baixa. Aquesta d'aquí és una casa de Ginestà, que ja m'on anem al 1937, no? I podem veure de que l'arribada del 37 en respecte al 1907 pues es van portar uns 40 centímetres, que va ser una senyora arribada, la del 37. Està molt poc detallada perquè, bueno, pues a l'haver-hi la guerra, la gent no estava per relats ni per fotografies de arribades, no? I llavors pues, hi ha molt poques ressenyes. Tenim dos o tres, una marca aquí a Ginestà, que és aquesta d'aquí, una marca a Móra la Nova, que casualment és la Móra la Nova, amb una senya de Móra la Nova, i és l'única que es troba amb fusta, que està feta amb fusta aquesta d'aquí. Després la marca de Flix i una marca a Ascó, que és aquesta caseta que està a la part baixa del riu, i el sant aquí, i la marca la tenim aquí dalt. Poc més, eh? No hi ha gaire cosa més. Llavors tenim l'arribada del 61, que aquesta, bueno, doncs aquí tenim els cabals que ja hi havia a Flix, per exemple. Això, jo es trec les dades del Ministeri d'Obres Públiques, per dir alguna cosa, i doncs el dia 5, el dia 4 de gener, a Flix de mitja, en baixaven 3.870 de mitja. De cabal punta va passar dels 6.000. Aquesta arribada ja venia des de Saragossa, o sigui, és de les arribades que també anaven plenes des de la part alta. Conseqüència, el desglàs de la península, bueno, de la capçalera de l'Ebre. Aquesta fotografia d'aquí és una muleta que hi ha de Ginestà, on la tenien en una finca que es diu l'Illa de Puigó, no sé si la teniu, si ho sou sabedors, i treballaven 40-50 persones, i bueno, doncs, ja veus, semblava un mar, i jo que encara no havia anat al mar, i tenia, no sé si 7 o 8 anys, doncs quan preguntava com era el mar, mon pare em deia, doncs mira, així és, però en lloc de color marró, de color blau, vale, ja teníem un punt de referència. Però per nosaltres pues va ser molt significativa aquesta arribada, no? Llavors va vindre el del 82. El del 82 és una senyora arribada, és del Pirineu, producte d'uns grans aiguats, compte que vam superar 500 litres per metro quadrat a les capçaleres del Pirineu, i això va provocar pues, una gran arribada. Vam tindre la sort, bueno, pues aquí ja vam començar a recollir informació, i bueno, pues la premsa deia que Noche Horas del Segre ha llevado 129 milions de metres cúbicos, la presa de Riba-roig ja va salvar el Baix Ebre, a la Ribera sembla que no existeixi, quan parlem d'això, i és una cosa que em revela, perquè escoltem, el Baix Ebre és el Baix Ebre, però nosaltres tenim la Ribera.
I aquestes són fotografies, bueno, doncs aquí tenim Ginestar, que és la, perquè ens veiem com estava la cosa, el rescat de la gent una altra vegada de l'illa de Puigó, aquesta, i aquestes són dues fotografies de Flix que vaig trobar de la mitja al Montmessit, una a l'esfonsament de la barca i l'altra doncs, tal com anava el riu per aquelles èpoques. I poc més a dir, jo penso de que ha anat molt de pressa, però crec que ens podem fer una idea de lo que són les arribades més importants del nostre Ebre. De totes maneres, si voleu ampliar informació, això ho puc deixar aquí, ho puc deixar a la biblioteca, i si algú vol aprofundir en arribades, doncs, no sé, del Matarranya, hi ha arribades molt curioses, hi ha rius del riu Martín, que el tenim aquí una miqueta més amunt, a la Pobla d'Ixar i tal, no sé, pues també estan estudiades, ja et dic, de 230 que n'hi ha, no, de 250 que té l'Ebre, fins a 2.500, totes són importants. I bueno, pues aquí les tinc reflexades i que en el seu moment pues ja farem el que tinguem que fer. I això és tot, espero que us hagi sigut interessant, si voleu dir alguna cosa. Ah, sí, ara jo m'estava preguntant si vosaltres creieu que l'efecte climàtic actual, vist tot això, provoca aquesta situació actual. O sigui, jo deixo aquesta reflexió, no? Però és el que pensava jo. Jo penso que sí, d'acord, però bueno, ara està de moda parlar de l'efecte climàtic i tal, però que d'arribada sempre n'hi ha hagut. D'inclemències n'hi ha hagut i de, bueno, ja es pot veure, no? I que són amb una carència molt normal. L'altre dia parlàvem amb un doctor, que nosaltres tenim relació entre nosaltres i jo m'hi vaig posar entremig. Jo compte que fa 6 anys que estudio això. El que passa que tinc la gran avantatge de que com que no faig una altra cosa, doncs m'hi dedico 7 i 8 i 10 hores diàries. I llavors, clar, hi entro molt. La gent d'acadèmics pues, depenen de subvencions, han d'esperar que els donin cèntims, que els financin des del ministeri, estan molt emprenyats però no els donen un duro, i és clar, se'n van a l'aigua tota aquesta gent. I clar, el que jo puc avançar en 3 mesos, ells estan un any i mig o dos. És cert que tenen més informació perquè ells parlen d'uns historials d'uns 10.000 episodis, jo en parlo de 7.000, però bueno, de poc en poc ja els anirem aconseguint. I tracte en tinc, perquè vull dir, entre nosaltres ens ajudem. El doctor Barrientos, que és, a vegades surt al RAC1 i parla molt, i el doctor Pino, David Pino, que també va sortir l'altre dia, doncs, bueno, com que el criden per l'efecte climàtic i tot això, doncs, també. Però amb el Barrientos sí que en parlàvem, i l'altre dia em feia un correu, em deia de que no ens estranyem, de que ja ens toca, i que no ens estranyem de que vingui alguna arribada de les importantes, i que això que ha passat no és res comparat amb el que pot arribar a passar. O sigui que del canàs n'hi haurà ni sempre eixiran. Vull dir, tot el que ha passat al canal, doncs bueno, fa 3 anys va passar a Vinaròs, va ploure, penso que van ploure 400 o 500 litres per metre quadrat, a Vinaròs, eh? I va ser el mes d'octubre del 2018, a l'octubre del 2018. Per tant, vull dir-te que l'efecte climàtic té les seves conseqüències, però el que no podem posar nosaltres són barreres a la natura. I això és un fet cronològic i que passa cada 3x4 i que ens passarà. El que passa és que ens creiem tan superiors avui per avui que ens pensem que mai ha passat això, i això no és cert.